Gravant. Molt bé, en principi ja està en marxa. Val, doncs comencem. Bona nit a tothom. Benvinguts a l'últim ple de l'any. Un any molt atípic. Després, si voleu, n'hi parlem més detingudament si hi ha algun dubte o alguna qüestió. Si vols, Josep, comencem amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de sessió anterior. Si us sembla bé, com fem sempre, quan el Josep o el Marc, no sé qui ho cridarà dels dos, cadascú dels noms, diem el nostre tipus de vot i després, si ho podeu escriure al xat, sisplau. Jo ho dic en paraula i el Marc ho escriu al xat. D'acord, Marc, pots escriure el punt de l'ordre del dia al xat i així ho anem contestant. Aprovació d'acte de sessió anterior. Josep Maria Capdevila. Josep Maria Capdevila, no et sentim. Sí, tenia el micro tancat. Perdó. Sí. Enric Camats. Sí. David Lesan. Sí. Toni Torrelles. A favor. Anaïs Camarasa. A favor. Eric Berga. A favor. Jordi Camats. A favor. Anna Belló. A favor. Jordi Verdú. A favor. Queda aprovat per unanimitat. Molt bé, merci, Josep. Doncs passem al punt número 2. El punt número 2 és la proposta d'acord de l'Ajuntament de Corbins d'adhesió a la pròrroga excepcional. El punt número 2 és la proposta... Intentem tancar els micros la resta perquè si no se sent amb ressò, ja no sabia qui era. Això, la proposta d'acord de l'Ajuntament de Corbins d'adhesió a la pròrroga excepcional de contracte derivat aquest dels subministres. Com ja sabeu, no hi ha variacions, sinó que continuem amb l'adhesió a l'ACM com portem fent últimament. No sé si hi ha algun dubte o algun tema més tècnic que vulgueu comentar al respecte. David? No, en principi no entenc, que és el mateix que passem cada any en aquest sentit i que, bueno, a través de l'ACM cap problema. La veritat que ens facilita molt així la feina, el tema dels concursos, amb un preu competitiu i el que fem és continuar i fer la pròrroga que ens demanen que passem per ple per continuar estant adherits a ells. Doncs si no hi ha cap més dubte, Josep, passem a la votació. Molt bé, votació de la pròrroga de la llum. Josep Maria Capdevila. Sí. Enric Camats. Enric Camats, el micro. Tens tancat el micro? Sí. Ara. Vale, gràcies. David Lesan. Sí. Toni Torrelles. Sí. Anaïs Camarasa. A favor. Eric Berga. A favor. Jordi Camats. A favor. Anna Belló. A favor. Jordi Verdú. A favor. Aprovat per unanimitat la pròrroga. La pròrroga. Molt bé. Passem al punt número 3, que és la proposta d'alcaldia de modificació de crèdits del pressupost de despeses mitjançant transferències de crèdits i nous ingressos. Com bé sabeu, el Josep ja ha d'acabar l'any d'una forma ordenada de les partides del pressupost i el que fem és suplantar-les i ajudar-les per poder-les tancar per acabar l'any d'una forma correcta visualment del pressupost. En aquest cas, comentar-vos el tema dels ingressos, perquè pel títol pot ser que hi hagi dubtes. El que diu Fons Caixa és de la Fundació. N'hi ha tres. Hi ha Fons Català, Fons Català, la Caixa i la Caixa. Els dos de la Caixa, un és de la Fundació La Caixa, d'una adhesió amb la Fundació per tema que potser ho heu vist a les xarxes o a premsa, de l'adquisició de material per l'escola, per l'associació de jubilats, amb temes de gimnàsia, al centre de la dona amb la segona planta que es va arreglar, i l'altre de la Caixa és a la campanya de la fruita, als pobles fruiters i que aconseguien una ajuda a través de la Diputació de Lleida, es van cenyir als mateixos ítems. Crec que ho vam comentar a l'estiu, que teníem una ajuda per tirar endavant la campanya a l'hora de la Covid
pel tema d'aconseguir material o per les despeses extra que hem tingut en aquesta campanya. Pel tema del fons català, disculpeu que... Jordi, no... Sí, està tallat. Jordi, t'han perdut, No et sentim, Jordi. Perdó, doncs aprofito un moment per mirar també la transmissió, que veig que la imatge de la Toni no surt, perquè no hi cabem tots en una mateixa pantalla a l'ordinador que emet. A veure, ara sí. Torna-li a enviar, potser, Marc, al Jordi. Ja està. Ara ja l'accepto. Perquè ara sí que ja s'ha desconnectat del tot. Sí, ara ja està. Ara sí? Ara sí. Sí, ara sí. T'havíem perdut, Jordi. L'Ajuntament m'ha tallat la línia. Això és una part de la factura. No sé, heu sentit alguna cosa del que deia o no? El fons, t'has quedat al fons. Vale. La Covid. És que jo sí que ho sentia, però vosaltres no. Jo sí que us anava sentint. Era estrany. Val. El fons català és el fons de cooperació que rebem de la Generalitat de Catalunya, que rebem una quantitat anual pel municipi que som. Pel tema de la Covid hem fet un extra. Un extra que ve a final d'any aquests 9.000 euros i la resta ens la faran l'any que ve. Que l'any que ve, Josep, si em pots recordar la quantitat extra? 44.000 i escaig l'any que ve. Gràcies, Josep. Aquesta és una quantitat a part, a més, del que tenim i rebem anualment. Hem fet aquesta extra pel tema de la Covid. Aquests són nous ingressos i també d'aquesta reducció de despeses, que hi ha els interessos dels crèdits, dels préstecs, temes d'infraestructures i béns naturals són temes de jardineria, clavegueram, la calefacció del pavelló pel no ús de competicions esportives durant tot aquest temps i del fons de contingència. I de la resta, no sé si hi ha algun dubte de les que hem d'augmentar, de per quin motiu s'augmenten, ho comentem amb el Josep. Us he anat més amb aquestes perquè sapigueu d'on surten. No sé, David, si em volíeu comentar alguna... Vale, merci per la part de les aclaracions en relació a la part, diguéssim, de les línies d'ajut en aquest cas i del tema de les partides que s'aminoren i, en tot cas, si de cas de les que s'incrementen, si d'alguna manera podíeu concretar, jo què sé, per exemple, surt molt el concepte aquest de treball realitzats per altres empreses. Si teniu memòria o sabeu a quines accions es referien, i de la resta, veig que hi ha coses de personal que es deuen tingut potser que incrementau així. Hi ha un tema també d'infraestructures i béns naturals, que més o menys ho havies comentat també, Jordi, mobiliari. No sé, potser la part més aquesta genèrica de treball realitzats per altres empreses a què feia referència. Sí, mira, per exemple, la 151 és treballs tècnics. Enguany s'ha fet diversos estudis, entre ells el PAESC i allò altre que vam aprovar, no em recordo massa, i bastants projectes. Si us hi fixeu, després hi ha un punt que s'aprova 5 memòries. Clar, això va sempre, el tècnic ho cobra també sempre a part i s'ha tingut que incrementar. El resto, si us veieu, és per quadrar 500 euros, 100 euros, vull dir, no és significatiu. La significativa és, per exemple, n'hi ha dues significatives, que és el laboral temporal. Enguany és un any que no havíem tingut mai tantes baixes com enguany. Jo no sé què ha passat aquesta tardor, però hem estat a tindre fins a 4 persones de baixa. Clar, què vol dir això? Que has de pagar 2 sous. Perquè, clar, sí que te tornen alguna cosa de la seguretat social, però t'ho tornen d'haver vençut. Però és diferent partida. I aquesta partida, que és la laboral temporal 8.500, que és una de les més importants,
que se suplementa és degut amb això, perquè hi ha hagut moltes baixes enguany i és una cosa que jo no em recordo haver-ho vist mai. Mai, 4 baixes de cop. Un altre important és l'element aquest de transport, que també ha pujat bastant perquè hi ha hagut diverses reparacions bastant fortes a tractors i a maquinària i sembla que no, tot això ha anat pujant, diguéssim, no? El de més, aquest altre que també parla de treballs realitzats en 3 empreses, la 920-227-99, és tipus gestories, diguéssim. Que, clar, per exemple, a l'estiu se va fer molt treball per el tema de la Covid de programes d'internet per poder entrar a la piscina, per fer torns, tot això. Tot això no estava previst al principi d'any. I això és una sèrie de coses que s'han anat tenint que fer, m'enteneu? En general, vull dir, potser aquestes són les més significatives, m'entens? I aquests títols són els títols genèrics que surten del pressupost. M'entens? El que surten del pressupost. Grossa. Hi ha aquest altre d'aquí, treballs realitzats per altres empreses, 4.800 euros, això és de neteja. Clar, què ha passat? Una d'aquestes baixes ha sigut la Lali. I abans de tindre la Carme Causadías com a baixa, ho feia l'empresa. Clar, a 12,75 euros l'hora, una baixa d'un mes de la Lali, també se m'ha menjat tot el pressupost. I clar, per amb això hem tingut que a final d'any anar quadrant aquestes partidetes que si haguéssim volgut no calia tocar-les perquè les bosses de vinculació ho aguantaven. Però com ha dit el Jordi, soc de la vieja usança i sabeu que cada any, a l'últim d'any, intento no posar partides en negatiu. Ho sento, és la meva debilitat. Suposo que el nou secretari que vindrà després potser ja canviarà, no? Però jo m'agrada a final d'any aquests negatius en què la bossa de vinculació ho permeto, m'agrada deixar-los en positiu. És un defecte de fabricació. Ho sento. Algun dubte més, David, potser? No, correcte, merci. Moltes gràcies, Josep. Gràcies. Doncs, si no hi ha més preguntes, Josep, passem a la votació. Vale. Votació, proposta, modificació. Josep Maria Capdevila. Sí. Enric Camats. Sí. David Lesan. Sí. Toni Torrelles. Sí. Anaïs Camarasa. A favor. Eric Berga. A favor. Jordi Camats. A favor. Anna Belló. A favor. Jordi Verdú. A favor. Aprovat per unanimitat. Merci. Doncs passem al punt número 4, que és donar compte de l'informe d'interventor del compliment de l'article del tema del període mig de pagament, de les mesures de lluita contra la morositat. En aquest cas, del tercer trimestre del 2020 i en aquest cas és de 1,20 dies. La veritat que crec que ens han de felicitar per portar aquests terminis de pagament de factures. Aquest no cal votar. Passem al punt número 5, si us sembla bé. El punt número 5 és l'acord de proposta de nomenament del jutge de pau titular del municipi de Corbins. Com podeu veure, tenim la sort, perquè crec que només es pot dir d'aquesta manera, tenim la sort que el Sergi Pujol Crinyó vol continuar sent el jutge de pau i és l'únic que es va presentar al concurs i és per això que ara hem de posar a votació el seu nomenament. Si hi ha algun dubte o qüestió al respecte sobre el jutge de pau. Vinga, passem a votació perquè vull dir, s'ha de votar, això? Sí. Josep Maria Capdevila. Sí. Enric Camats, perdó. Sí. David Lesan. Sí. Toni Torrelles. Sí. Anaïs Camarasa. A favor. Eric Berga. A favor. Jordi Camats. A favor. Anna Belló. A favor. Jordi Verdú. A favor. 9 vots, perquè s'ha de posar a l'acord que s'envia
a l'audiència s'ha de posar els vots que ha tingut. 9 vots. Aprovat per unanimitat. Molt bé. Merci, Josep. Passem al punt número 6, que és donar compte del decret d'alcaldia. En aquest cas, és de l'aprovació de la llista provisional d'admesos i exclosos del procés de selecció del concurs oposició del secretari interventor o secretària interventora. En aquest cas, com podeu veure, ha estat tot un èxit de participació. Tenim 34 aspirants, dels quals són uns 20, si no vaig errat, no els he comptat ara els DNIs, 21 admesos, i en tenim, de moment, 13 exclosos, que ja n'hi ha algun que ha presentat per poder entrar. Havia un defecte de forma de la sol·licitud inicial a l'hora de presentar-se a aquest concurs, que no l'havien presentat, però que tenen aquests dies per poder-ho arreglar i tornar-ho a presentar per poder anar al concurs amb el proper examen. N'hi ha un que segur que no, que és el primer, exclòs, aquest no, i a més ja n'hi ha 4 que han presentat ja l'al·legació correcta. Si va tot com el previst, la idea és que a finals de mes de gener puguem fer la prova d'examen de la plaça. No sé si voleu fer alguna pregunta o qüestió sobre el concurs, David. Sí, només, una de les coses ja l'ha aclarit, que és que ens va com... Primer, segurament s'ha presentat potser molta més gent de la que teníem previst o la que pensàvem, perquè sembla que un dia també ho parlàvem amb el Lluís, en aquest cas amb el Josep, de 34 aspirants, doncs Déu-n'hi-do, potser no hi comptàvem cap de nosaltres. Ens havíem fixat en el tema també de la part aquesta dels exclosos, que tots era pel motiu aquest de no presentació del model com normalitzat, no? I que ens va generar una mica de dubte de dir, hosti, si el model està penjat i això te'l descarregues i presentes aquell model, no? Ja ho heu comentat que deve aquest defecte de forma i si heu deixat la carència aquesta perquè la gent interessada pugui tornar a presentar, doncs en aquest cas superbé. I després l'altra cosa que havíem observat, però és més pel fet de saber qui acaba decidint això, és que en altres processos havíem vist que s'acostuma a ficar prova teòrica i prova pràctica en aquest sentit. I aquí, en aquest cas, és com una part de teoria que és per mitjà del test, com que vam mirar a les bases. Si això ho decideix ja el tribunal del procés en aquest sentit, o al·lega amb algun altre tipus de motivacions, o com funcionava això, i ja està. Havia la possibilitat de fer un examen teòric i un cas pràctic. És a dir, o un cas pràctic sol. O un cas pràctic sol. Nosaltres vam creure més oportú fer un examen teòric tipus test, perquè al final és una plaça d'interinatge que qualsevol dia, que sembla que no passarà, però pot passar, o que es facin oposicions del cos nacional, qualsevol altre la pot ocupar. I vam pensar, creure oportú, de no fer els dos tipus de proves amb un cas pràctic sent un interinatge. Si fos una plaça definitiva per aconseguir-la perquè sigui teva en propietat, crec que sí, però pensàvem que fent un bon examen amb tots els temaris i a part, al final, després, una entrevista per part del tribunal, creiem que ja era suficient per veure si algú d'aquests aspirants és capaç i està preparat per fer-ho. Ara ja han fet el primer cribatge amb les puntuacions dels mèrits, dels estudis i de les experiències i la veritat que hi ha gent molt preparada. I el cas... Perfecte. Bueno, per part meva... I el tema dels exclosos és que quan entraven per saber tot el tema de les bases del concurs, havia un enllaç, que havia una sol·licitud com de confirmant que tu volies participar d'aquest concurs. I hi havia gent que els hi va passar per alt i per això ara tenen aquesta carència, per dir-ho així, per fer les al·legacions i poder-se presentar de nou. I pel que fa al tribunal, doncs hi ha la gent de la Direcció General d'Administració Local, tenim gent de la Diputació de Lleida, i al final això també de la Direcció General de l'Administració Local, nosaltres diem que fem aquest concurs, que hi ha aquesta provisió d'aquest lloc i ells ens diuen qui vindrà al tribunal i ells al final són els que gestionaran això perquè al final són els experts. Sí. L'examen el faran aquesta gent i ells corregiran tot i ells puntuaran i ells faran la proposta. I quan tinguem la proposta, llavors l'alcalde
d'acord amb aquesta proposta, nomenarà el nou secretari interventor interí, que pot durar un mes o 10 anys. Depèn de si algú que aprova les oposicions li agrada Corbins i vulgui vindre. Clar, és una cosa una mica així. En el que parlava el David, de per què una cosa a l'altra, per exemple, a Belloc sol se va fer cas pràctic. Feia 6 mesos ja no es feia ni cas pràctic, solament concurs. Rosselló fa un teòric i un pràctic. Nosaltres hem decidit pel teòric. I això, cadascú va posant el que creu. Per exemple, Rosselló no ha posat temari. M'entens? Vull dir, cadascú fa el que vol. Ara, també us he de dir que per què ha sigut enguany. Si hagués sigut d'aquí 6 mesos, ja no caldria perquè la Generalitat fa un concurs a nivell de tota Catalunya per interinatges, que llavors estaran dividits per comarques. Vull dir, Com una borsa de treball. Una bossa, però ho està fent ara. I clar, no hi havia temps per a aquestes places d'aquí. És a dir, si ens haguéssim quedat sense secretari interventor, el que volia dir és això, que si no ens adherim a la de la Generalitat és perquè ens haguéssim quedat amb un temps determinat sense aquesta figura i per això vam dir que ho fem el concurs nosaltres. En quant al nomenament, Josep, no sé si m'he equivocat o no, però sé o tinc entès que el nomenament el fa la Direcció General d'Administració Pública. Per descomptat, per amb això hi ha la cap de serveis com a presidenta i l'ha nomenat la Direcció General d'Administració Local. Digues. Perquè llavors puguem fer, és a dir, fer 2 anys que no calia fer oposició i nomenar. I enguany, com vaig parlar jo amb la cap de serveis, amb la Raquel, li vaig dir, com funcionarà enguany això? Diu, no, ara si no passa oposició i concurs, nosaltres no fem nomenament. Doncs farem passa de concurs i far-se d'oposició. És a dir, està obligat per la Direcció General d'Administració Local i per fer el nomenament. Per tant, un cop el tribunal hagi fet la proposta, l'alcalde hagi fet el decret, s'enviarà el decret a la Direcció General d'Administració Local i ells faran el nomenament de secretari interventor interí. I la previsió de plaços, perquè clar, no podran nomenar mentre la plaça l'ocupis. Sí, això serà... Això és detall i curiositat només. Sí, 5 de març. El timing, diguem-ho així. 5 de març. Si tot va bé, a finals de gener hi haurà la prova escrita i després de tots aquests s'haurà de fer les entrevistes, que clar, depèn de la gent que passi la prova. Pel tema de Covid haurem d'espaiar molt el tema perquè al final són molts admesos. I també això que jo crec que farà lentir més el procés i per això amb el Josep valorem que si ell ha d'allargar una mica més ens n'anem a finals de febrer, primers de març. Que quan el Josep acabi puguem tindre la persona ja substituta. També aquesta persona suposo que haurà de donar 15 dies al puesto que treballa. Si treballa, no? Haurà de donar 15 dies. Doncs també ja ho tenim previst, m'entens? I el timing és aquest, com diu el Jordi, a final de... Jo volia jubilar-me el 30 de desembre, però bueno, soc flexible. I fins que no hi hagi un nomenat, no plegaré, perquè no hi hagi el buit. No patigueu. Ho farem tot bé. D'acord. Doncs merci, ja us anirem mantenint informats. Si en aquest transcurs no ves un ple, us anirem informant de com s'està desenvolupant tant l'examen com la prova, per dir-vos, que de moment a l'examen han passat tanta gent. Això ja amb el David ja us anem informant, si no coincideix com avui, que era ple i havíem resolt la llista d'admesos ara mateix. Aquest sols de donar compte, passaríem al punt número 7, que és aprovació de memòries valorades. En aquest cas, ens hem trobat que amb alguna de les memòries, de les subvencions que presentarem, ens demanen acord de ple i el que hem aprofitat ja per curar-nos amb salut és passar-n'hi diverses. Després us proposaré, si us sembla bé, passar-les conjuntament a votació i si no us sembla bé, doncs votarem d'una en una. Jo, si us sembla bé, abans de passar a votació us les vull explicar i comentem perquè alguna d'elles amb el David també ja n'havíem parlat per telèfon. En el primer cas, que és l'aprovació inicial de la memòria valorada d'obres de pavimentació dels carrers del centre de Corbins, és el resultat dels guanyadors dels pressupostos participatius, que són els que van guanyar, que s'associen
a la subvenció de cooperació d'inversions de la Diputació de Lleida. En aquest cas, ells ens demanen que hi hagi l'acord de ple i per això la introduïm avui aquí. La segona, que és l'aprovació inicial de la memòria valorada d'obres d'arranjaments de les piscines de Corbins, ens trobem amb l'altre pla d'inversions de la Diputació de Lleida, en aquest cas el del Departament de Salut, que el Departament... Perdó, que tiro una mica enrere. El del de Cooperació era per aquest 2020 que ara finalitza i 2021, com que el 2020 no hem fet cap obra pagada i ara demanem la subvenció, sinó que ja ho passem en aquest any vinent 2021. I en el cas de la de Salut tenim 3 anualitats, aquest 20 que acabem, el 21 i el 22. La nostra idea que aquesta d'arranjaments de les piscines, que potser ara penseu, si ja la vam fer, és perquè vam fer despeses extra de piscines i, a més, perquè volem acabar de millorar-ho amb el tema del rec, per exemple, perquè ens trobem amb el rec o quan omplim les piscines que provoquem molts problemes d'aigua a diferents carrers de veïns i preferiríem, com que tenim la connexió d'aigua a l'Avinguda Perau, fer una connexió directa per poder donar més facilitat i no haver d'omplir amb tants dies la piscina o no provocar problemes amb espais municipals o haver-ho de fer a la matinada per això, per no perjudicar. En aquest cas, aquesta la presentaríem per aquest 2021 al Pla de Salut perquè podem demanar més d'una obra i l'altra, que és la també del Pla de Salut d'inversions de la Diputació de Lleida, en aquest cas és al cimentiri, que havíem pensat de presentar-la el proper any, el 2022. Però el pla d'inversions, com que surt ara, hem de presentar els nostres projectes i nosaltres proposem aquestes anualitats. Després veurem si són les que se'ns acaben aprovant. Però la nostra idea és que el 21 fer aquesta despesa de les piscines, que una part ja la vam fer a l'anterior, aprofitant que estàvem fent les obres de millora de la plaça, i en aquest cas, el 22, havíem pensat que un bon lloc de millora en temes de salut era el cimentiri. El que intentarem fer és arranjar una mica els carrils i les zones peatonals del cimentiri, algunes parets i, a part, aprofitar perquè cada vegada ens trobem més amb la necessitat del tema dels nínxols, que això sí que no entra a la subvenció perquè al final els acabes venent i acabes recuperant part d'aquella inversió, però aprofitaríem en el moment de l'obra per fer-ne, perquè cada vegada, doncs, malauradament, ens trobem més gent que en demana i cada vegada tenim menys oferta per tenir l'Ajuntament i pensem que des de l'Ajuntament sempre n'hem de tenir per urgències que puguin succeir. D'acord? I després passem a les 2 següents. A les 2 següents són les del PUOS. Com recordeu, ens vam presentar amb la renovació de l'enllumenat públic i l'altre amb la rehabilitació dels 5 camins del poble, que són els que connecten amb diferents municipis, com és el de la Portella, el del Pla, el de la Marrada, per dir Vilanova del Segrià, tenim el de Benavent, tenim el de Mijorta, que és el de Lleida, i havíem posat també el de Torre-serona. Com bé sabeu, que ho heu vist en premsa i tots sou coneixedors, i amb el David també en vam parlar personalment, no vam entrar, sí que vam aconseguir subvenció, però no l'esperada i no la desitjada i no la que ens ajudaria a poder fer tota l'obra, i vam fer les al·legacions que, com heu pogut veure, malauradament no ens han acceptat, tot i que han vist projectes molt semblants d'altres poblacions que sí que se'ls han atorgat. Pensem que, i potser m'heu sentit dir en algun lloc o heu vist en premsa, que crec que no és la manera de donar les ajudes des de la Generalitat, en aquest cas des de Presidència, i l'hem traslladat a la Budó pel fet que semblava una competició, una guerra entre pobles, i pensem que les inversions locals les ha de decidir el poble. I que ens donin la quantitat atorgada, com estem fent a la Diputació, que toque per municipi el que et toca i tu decideixes on invertir-ho i on fer la despesa. En aquest cas no ha estat així, sembla que no els hem convençut amb el que han proposat, però nosaltres no renunciem a fer-ho. I és el que li vaig comentar al David, que intentarem fer-ho d'alguna manera. La fórmula quina serà? Fer-ho amb fons propis, però ara mateix no sabem si ho podrem fer. El que vam parlar amb el David és que ens falten aquests 200.000 euros que esperàvem i confiàvem que sí que arribarien de subvenció i que ens els han retallat. Si recordeu, hi havia 2 línies, una general i una de petits municipis. A de petits municipis sí que ens han donat la quantitat total que donen a tots els pobles, que són els 120.000 euros, crec que eren, i de la gran, en lloc de donar-nos 250 com donen a tothom, ens donen gairebé 50. És a dir, ens falten aquests 200, a part dels fons propis que estaven previstos per part nostra perquè no era al 100%. El fet és que
estem fent números, ens hem reunit també amb el Departament d'Economia i Finances de la Generalitat per poder estudiar la possibilitat de poder, en el cas que, com dèiem amb el David, ja si vols en tornem a parlar, del fet de, està clar, fer una reunió i explicar-ho, però a més, potser fer una votació, si el poble pensa que aquestes obres, que tots els d'aquí pensem que són primordials i bàsiques, com són camins i enllumenat, pels pagesos, per l'ús que se'n fa i per la seguretat i l'eficiència energètica als carrers, i que tot dependrà de les liquidacions. Us faig un resum, molt resum, perquè encara està tot molt verd, per dir-ho així. Com sabeu, estem a final d'any, estem esperant que, ja recordeu que sempre al mes de febrer fem el ple de la liquidació de l'Ajuntament. En aquell moment tindrem més dades per saber si estem en possibilitats. Com ho sabrem? Per si estem per sota del 110% al final del 2021, que és el que, com vau veure el pressupost, tot apunta que serà que sí, no? Però també estem esperant les liquidacions, sobretot de Diputació de Lleida de la Generalitat, perquè si podem avançar amortització en aquests crèdits que tenim, com és obvi, farà baixar la ràtio d'endeutament més ràpid de lo previst i ens donarà més marge de maniobra de la possibilitat de fer tota l'obra amb fons propis, buscar aquests 200.000 euros. Però ara mateix no ho sabem. La idea és que quan sapiguem si és possible, ens tornem a reunir, ens sentem, en parlem i la idea que comentem i decidim entre tots. Personalment, si fem votació jo crec que sí, perquè crec que els camins són bàsics i cal una millora i per l'enllumenat i per l'eficiència energètica crec que és bàsic poder canviar totes les faroles per l'antiguitat que tenen. Estem parlant que tot i que agafem aquests 200.000 euros, ja veurem si són 190, no m'agafeu ara exactament aquests números, però aquesta quantitat pendent, si ho agafem, agafarem els necessaris i possibles per no superar de nou el 110. És a dir, no ens deixaran superar el 110 i el que farem és aconseguir aquests diners per poder desenvolupar les obres, tant de bo sigui la totalitat, o si no haurem de retallar alguna cosa, però en cap moment Economia i Finances ens donarà permís per endeutar-nos amb les situacions que estàvem anteriorment els anys anteriors. Sinó que, si tenim la possibilitat, és perquè al 2021 baixarem del 110 i ens deixaran aquest marge. I aquest marge, pensem que la manera de reduir-lo és amortitzar per adelantat tot el que puguem. I ara per això també estem esperant les liquidacions de les altres administracions del que ens deuen, del que ens pertoca i ens pertany, per veure si podem baixar més o menys. Si vols, puc fer una proposta, Jordi, quan tinguem més clar això a final de gener, fer una reunió de caps de grups, si estem en pandèmia, si estem tots, si podem reunir-nos tots, però si estem així en pandèmia, reunir els dos portaveus i fer un estudi detallat en tot per explicar-ho tot tal com seria. No sé, si us sembla bé. Sí, amb el Jordi ja havíem comentat una mica, també ho vaig traspassar tant amb l'Enric com amb el Josep Maria en aquest cas. Primer s'havia d'estudiar que això fos viable i que des del Departament d'Economia i Finances ens ho permetessin fer i després hi havia el tema de les implicacions que podia tindre amb el sentit de si no se pot fer amb fons propis o s'ha de buscar generar algun tipus de crèdit per poder fer aquestes accions. És a dir, el Jordi el que li vaig transmetre i que avui també comento és una miqueta el mateix. Hi ha molta sensibilitat al municipi respecte al tema del deute, se n'ha parlat moltíssimes vegades. Penso que són dues accions que d'alguna manera s'hauria de contemplar maneres d'informar bé a la població, sobretot en el cas que hi hagi afectacions directes sobre el pressupost o sobre el que durant aquests temps podrem tornar a fer o no fer al municipi. I també li vaig comentar l'opció que pensem que seria un tema que, segons en quina situació estem, sí que faria una consulta en aquest cas. Sobretot, segons quin tipus d'implicacions pugui tindre de cara al municipi de cara als propers anys. Les obres ja es van nomenant en el seu moment i, evidentment, tant una com l'altra d'entrada han de ser superinteressants, tant el tema dels camins per una banda, pel tipus de municipi que som, per altra banda, tot el tema de l'enllumenat, que té les limitacions que té l'actual, que vam dir de canviar el sistema, de canviar també tot el que és l'estructura com a tal,
es va comentar també amb el Jordi que no era una cosa que et podies plantejar a mitges, amb això també estem d'acord, és a dir, no podem fer només una part de municipi i deixar l'altra, perdre la subvenció o denegar, és a dir, renunciar amb elles tampoc mola, perquè amb el que ha costat que hi hagués una altra línia com la que va sortir, però sí que el tema de potser plantejar amb la informació de cara al municipi una consulta, sí que ho veiem com una opció a tindre en compte. A partir d'aquí el que heu comentat superbé, és a dir, amb el Jordi ja qualsevol cosa suposo que ens trucarem, si ho hem de fer només de portaveus, fem de portaveus i després ja ho traspassem en aquest sentit, i també si aquesta es pot fer amb tots i totes, doncs millor que millor, perquè una vegada ja ho expliques i ho valorem entre tots a taula. La idea també és que la justificació que han fet Economia i Finances, que la veritat que no els interessa, els és igual. L'Economia i Finances el que fa és mirar ràtio d'endeutament, si passes del 110 no et deixem, si estàs per sota sí que et deixem. Però nosaltres havíem anat més enllà i li dèiem d'on trauríem aquests fons propis que ara demanem que ens adelantin. Perquè la casuística que s'afegeix al PUOS és que ens en donen una part al 2021 i una part al 2024. És a dir, imagineu-vos, fem un tram de camí i canviem 3 carrers al 2021 i la resta al 2024, per posar-hi més INRI i més surrealisme. El que hem fet nosaltres també és dir-li d'on traurem aquests diners que nosaltres volem retornar al banc. Al final, i que ens toca retornar-los, però que ells ens deien a nosaltres ens és igual. Jo només miro els números i ens van despullar com a Ajuntament per veure com estàvem. El fet és que nosaltres el que diem és que inversions o diners que ens arriben a l'Ajuntament, com és aquest fons extra de la Covid per l'any vinent, és afegir-lo. Les subvencions d'inversions de cooperació que sortirà pel 22-23, també posar-lo aquí. Tots aquests diners que ens aniran arribant extra per subvencions, afegir-los per poder compensar aquesta ajuda inicial, perquè nosaltres pensem que l'obra s'ha de fer unitària, i crec que estarem d'acord, que els camins, si es fan, se fan, no es fa un tram ara, perquè potser el 24 l'haurem de tornar a fer, no ho sé. O els carrers, el que diem, de dir, fem ara un 30 o un 20 i pico per cent, un 28% de carrers i la resta el 2024. La nostra proposta era, avancem-ho i fem tota el 2021 i després quan cobraríem, en el cas que ho puguem fer, en el cas que les liquidacions quadrin, en cas que nosaltres estiguem disposats a fer-ho i en cas que el poble, si ho creiem oportú de votar-ho, ens digués que sí. Jo ja m'avanço per comentar-ho, però nosaltres ja anem dient, quan cobrem el 2024 els 120.000 euros, els retornarem. És a dir, és com si ens fessin, diem, com una pòlissa, de dir, d'aquests diners que ens aniran entrant, justifiquem que ens els adelanteu anticipadament vosaltres. Anàvem més per explicar d'on sortien aquests diners que ara us demanàvem anticipadament. És a dir, per concretar el que diu el Jordi, el possible préstec o crèdit que es volia fer no es volia fer, és a dir, es volia fer com un anticip de les subvencions que hem de cobrar el 22, 23 i 24. M'enteneu? Vull dir que no és una cosa que digues m'endeuto i tal. No, dius, mos endeutem amb 200.000 euros, més o menys, que és el que pot fer falta, però que aquests diners vindran de la subvenció de Diputació, que són 60 i pico mil euros, dels camins de l'any que ve, que són 10.000, més els 120.000 del PUOS 2024, que és el muntant de la subvenció, m'entens? Vull dir que no era fer un crèdit nou a palo seco, sinó simplement era fer un crèdit vinculat al cobrament de les subvencions aquestes. Vull dir que és una mica diferent, però ells no ho contemplen així perquè són encara una mica atrasadets. Ells sol veuen la ràtio i prou. Vull dir, a altres puestos del món hi ha molts vinculats als ingressos. Aquí, per desgràcia, no me'n vulguin ni sentir parlar. Sí, per part meva almenys ho he entès el concepte aquest de que no és un crèdit a la babalà, sinó que
has de demanar aquest crèdit per poder disposar d'aquests diners i anar-los tirant endavant, però tu ja tens la justificació de com retornaràs aquests diners, que bàsicament és el que he comentat i he explicat. Jo, per part meva, diguéssim que això ha quedat entès. Clar, quan fas una cosa d'aquestes també sempre tens el por o el dubte o el canguelo que ho fas en base a uns ingressos que després comptes que t'entrin. Amb el Jordi també li vaig contar, clar, per poder fer això hem de pensar que aquests ingressos els tindrem, si no sí que cagar de roc. I després també les partides aquestes que en certa manera aminorarem, és a dir, per exemple, s'ha comentat el tema de la Covid, no? Clar, els agafaràs no per Covid, sinó per poder-los abocar aquí. És a dir, que no fos que en acabat realment aquella pasta no la poguéssim dedicar aquí i la necessitéssim per una altra cosa. No, però és que no va així, David. David, no va així. És a dir, això és un fons català, el que ens ingressen cada any, un extra, que es diu Covid-19, no? Que allò ho ingressem dintre dels fons, és a dir, de l'Ajuntament, del fons total. Perquè abans que hi hagués aquesta, nosaltres ja vam posar partides per pagar Covid l'any que ve. M'explico? Dels nostres recursos particulars. I els vam posar. Simplement, a l'entrar aquest nou ingrés de la Generalitat de Covid, lliberes els recursos que tu vas posar per una cosa, els 27.000 euros per piscines, per llogar un segurata perquè faci el control, per dir una cosa. M'explico, David? És a dir, no és que tu facis... Primer que no cal ni justificar-ho, això, perquè no és finalista, és a dir, és a fons perdut. Però, amb una mala, que es tingués que justificar, tindríem els justificants com hem tingut enguany. M'explico, perquè, clar, enguany tot això ens ha passat. Enguany ens hem gastat per la Covid 70.000 euros. 80. I encara estem gastant. Perquè la lejia sembla que no la veguéssim. A l'escola no ho entenc, vull dir, sembla que no la veguéssim. Però m'entens? Llavors, David, no és que desviem uns recursos de la Covid, sinó que els recursos propis que havíem posat per pagar la Covid, ara els pagarà la Generalitat. I nosaltres podem destinar recursos propis alliberats per a posar aquí. M'explico? Però tot això val més que fem un monogràfic al mes de gener, que ho tindrem molt més clar tot, i parlarem amb propietat de tot. M'entens? Sí. Jo, el que passa que ja que passàvem aquestes memòries, volia comentar-ho la situació actual, perquè n'havíem parlat. Sí, no, per descomptat. El fet és aquest, que fins que no tinguem la nostra liquidació a finals de gener, que no sapiguem la liquidació de la Diputació i de la Generalitat, que per saber, i l'Estat, per saber el que ens ingressaran extra a final d'any, farem els números. És que ara és parlar per parlar, però hem de saber quan podrem amortitzar de crèdit, és així de senzill. Saber quan podrem amortitzar de crèdit per saber l'índex d'endeutament que tenim, si dona o no dona. I després sí que és una decisió més aviat política i de decisió de com ho volem fer i si ho volem fer i si volem això decidir-ho, ho hem de fer nosaltres. I nosaltres, de les formes, de dir, votem-ho al poble, està clar que s'ha de fer una reunió, i amb gràfics i de forma senzilla, explicant com augmentem, com reduïm i com ho tornarem. Però jo us ho volia adelantar perquè la situació és aquesta, que estem estudiant-ho i hem d'esperar les liquidacions per saber l'índex d'endeutament clar que tenim al final del tancament de l'any. Sí, superbé, perquè vull dir que si ja no haguessis agafat peu tu a explicar-ho, vull dir que hagués demanat de dir, a veure, aquí som tots, explicar-ho a tots, vull dir que és genial. Preferiu votar-les individualment o les fem en bloc tot el punt? Un moment, Jordi. Volia comentar un tema que, en relació al que has explicat de la memòria valorada de les piscines, d'arranjament de les piscines, amb el que has explicat i amb el títol de la memòria, entenc que aquesta memòria no s'ajusta a bases. I t'explico. Sí que s'ajustarà, Josep Maria. Espera un moment, Josep, sisplau. Deixa'm explicar i després me dius el que m'haguis de dir. Si és que està, diguem-ne, inspirada la memòria amb el segon punt de les bases, que és arranjament o millora o actualització del sistema de tractament d'aigua de les piscines, seria correcte. Ara bé... Serà així.
Bueno, doncs llavors, en tot cas, el títol en si dona a entendre que no anem per aquí. Amb el que ha explicat el Jordi, que ha dit que el que es vol intentar és no consumir més aigua de la necessària de la xarxa municipal, clar, tot això s'hauria de, entre cometes, desdibuixar de forma que s'entengués que el que anem a fer, això, és millorar el sistema de tractament de l'aigua, perquè si no hi haurà problemes. Ho dic per això, no ho dic per res més. Maria, com que tu ja entens, quan tingui la memòria acabada del tot, que l'està fent ara el francès, te la passaré perquè veus que és tal com dius tu. És sobre això. Saps com vam fer la piscina petita? No, si te'n recordes, vam haver de fer el que t'estic dient. Doncs això mateix estem fent ara, Josep Maria, ja ho veuràs. No, ho dic perquè jo justament, i el Jordi ho sap, seré la comissió selectora i, per tant, home, que del meu poble m'arriben les coses bé i que després no hi ha de fer el percal, m'explico. Te l'enviarem perquè de l'estudi ve, abans d'acabar-la. Però serà així com dius tu, eh? Vale. En tot cas, la recomanació meva és que es canviï el nom. Vale, canviem el nom. Perquè el nom no fa la cosa, diguem-ho així, però aquí sí. El nom vol dir això, buscar un nom que intueixi que anem a millorar el sistema de tractament de l'aigua. Ja està, simplement. Sí, entre altres sí. Vam posar un nom molt genèric. Genèric, sí. El que passa és que quan la gent de les comissions aquestes llegeix determinats noms, ja rebutgen de dir no, això no, perquè és que no. Mira, què et sembla? Millora tractament aigua de les piscines. Bueno, sí. Això ja és directament el que diu el punt 2 de les bases. Doncs ja està, vinga. Passa que ha sigut, com que ha sigut ràpida aquesta, m'entens? Millora tractament aigua de les piscines, canviarem aquest títol per aquest. Bàsicament és que s'ajusti a bases i ja està, i evitar problemes. Com que es fan diferents coses, el francès, l'arquitecte va posar un nom genèric de dir la ubicació és a les piscines, igual que la ubicació és al cimentiri, va posar aquest nom, però vull dir que la idea és aquesta execució. Millora tractament aigua de les piscines, ja està. Voleu votar-les individualment o en bloc? Jo per part meva, i si no els demés també companys que diguin, podem votar-ho en bloc. No sé, els demés... Sí, Josep Maria, Enric i tal, nosaltres, bueno, en bloc. Sí, home, es pot fer en bloc si es té en compte el que acabem de comentar, simplement perquè el que aprovem sigui el que hem dit ara. És a dir, si canviem el nom, doncs ja canviem el nom i s'aprovem el nom nou i tenint en compte el que diuen les bases, ja està. Ja he canviat el nom. D'acord, doncs passem a la votació del punt 7 de l'aprovació de memòries valorades. Josep Maria Capdevila. Sí. Enric Camats. Sí. David Lesan. Sí. Toni Torrelles. Sí. Anaïs Camarasa. A favor, perdó. Eric Berga. A favor. Jordi Camats. A favor. Anna Belló. A favor. Jordi Verdú. A favor. Aprovades totes per unanimitat. Doncs passem al punt número 8, que és un conveni entre l'Ajuntament de Corbins i la parròquia de Sant Jaume de Corbins per la cessió de l'ús de l'abadia i aquell pati annex, avui conegut com el Centre Cívic Mossèn Esteve Escoll, per a actes i exposicions de caire cultural i altres àmbits de col·laboració. La pregunta del milió és per què fem un conveni amb ells quan ja hi fem l'ús, no? De dir, quan el necessitem, ja hi fem les activitats que quan han convingut les han fet allí. És per un tema perquè si algun dia podem aconseguir alguna subvenció per realitzar una millora a l'edifici que tant li convé, però que és del bisbat, no ens poden donar una subvenció a nosaltres per poder-la realitzar amb una propietat d'un altre, perquè al final la propietat és del bisbat. D'aquesta forma, com que la nostra proposta és fer aquest conveni i com que si algun dia s'hi fa alguna obra, qui l'haurà de fer és el poble, perquè el bisbat se'n desentén totalment de poder fer millores, amb ells si cau o si està molt malament, tants com se'n troben, tants com n'hi tenen, tants com els tenen molts amb aquest format de deixadesa perquè no arriben o pel que sigui, ens trobem que igualment haurem de fer nosaltres la millora. Però com que és un espai que no és a propietat nostra, no podríem realitzar aquesta inversió el dia que sigui. No vol dir que ja farem obres, però si un dia, quan les coses potser ens vagin millor econòmicament
tinguem diners i vulguem fer una millora perquè aquell espai ens interessa per l'utilització amb associacions o per la parròquia, doncs puguem fer nosaltres l'obra. Preguntes sobre aquest conveni? Bueno, nosaltres, merci per explicar-ho tan bé, Jordi, però, clar, d'entrada discrepàvem del conveni i de les formes per les implicacions que té. Jo no estic molt avesat a veure convenis d'aquest estil, però realment el que comentaves tu, vull dir, això potser si ho tingués el bisbat se'n va a terra, perquè no sé si ho arreglarien ells o no ho arreglarien o què farien, i per tant, a través d'aquest conveni és com que totes les responsabilitats respecte a aquest espai, sense ser pròpiament del municipi o de l'Ajuntament, recauen sobre l'Ajuntament com a tal. A més, suposo que tots l'heu llegit, però clar, despesa de consum elèctric l'Ajuntament, neteja l'Ajuntament, si es busca alguna subvenció, evidentment a càrrec de l'Ajuntament. És una sessió gratuïta, però amb tot un seguit de contraprestacions que van més a la nostra part com a Ajuntament o com a municipi que no pas de cara al bisbat, que pel que veig amb aquest conveni no hi ha com cap obligació, diguéssim, de cara amb ells. Però ara ja és així, eh? Ara ja és així, David? Ja el netegem nosaltres. Sí. No és un tema respecte... És a dir, això és com una renovació del conveni perquè entenc que n'hi havia un altre que deu expirat i s'ha de fer aquest nou. No n'havia cap, però la neteja, si es fa, la fem nosaltres. Si hem d'anar a arreglar la teulada, ja anem nosaltres. Si anem a netejar dels coloms, pel que sigui, pel tema de les canonades, ja anem nosaltres. I tots els desperfectes que hi pugui haver, ells no se'n fan càrrec. Clar. Jo anava una mica per aquí. Que el bisbat dintre d'aquest conveni no se fa càrrec en absolut de res. I em sembla una cosa molt extremadament desequilibrada. A banda hi ha algun apartat, ara no recordo quin era, però inclús el fet de dir segons quin tipus d'acte, no sé què, no sé quantos, que vagi en contra de la no sé què cristiana. Ostres, clar, a mi me resulta molt heavy, no? Aquests dies també pensava evidentment que se'n fa ús i que en fem ús com a municipi, oral, o temes d'alfabetització, el tema de la catequesi, les gralles, quan han fet coses amb diables sempre anem allí, però és hardcore aquest conveni des del punt de vista que hi ha un desequilibri de responsabilitats. Vull dir, si l'Ajuntament no fes tot això, què fa el bisbat aquí? No faria res. Com ara? Deixar que caigués. El mateix que fa ara. Perquè si nosaltres li diem que està en mal estat i s'ha d'arreglar, ells diuen que no poden arribar-hi, no ho faran. Que no tenen quartos. Pel tema de les activitats, us en podria explicar moltes del mossèn d'exemples d'activitats que em deia. Jo preocupat per si podíem fer la preparació dels diables i em va dir que sí, per exemple, en aquest cas, però amb temes més de prostitució i així o de striptease, això diu que em va dir que no, que millor que no això. Jo li vaig dir que tranquil, que no se m'havia acudit, però que em queda més clar de que no ho farem en aquest espai i no pot ser tampoc en cap altre. Però bueno, les activitats anaven més per aquí. El fet és que si un dia podem rascar una subvenció que pugui anar per aquest espai, no la podrem utilitzar si no tenim un conveni pel tema de la titularitat. Però tot el que diu amb aquest conveni ja ho està realitzant l'Ajuntament. Sí, ho sé. Perquè quan al mossèn li falta alguna cosa o hi ha algun problema, ens truca a nosaltres, no truca el bisbat que ell arregli. Si ha de canviar el pany, si ha d'arreglar el que sigui. I setmanalment nosaltres anem a netejar. I tot l'ús que hi fem, quan a vegades el fem anar molt per magatzem, quan hem fet activitats, concerts, durant aquest estat de pandèmia, com va ser per Sant Joan, com va ser per la Diada, ho fem anar a aquell espai. I no canviarà, és a dir, ens deixa guardar el col, per dir-ho així, com han fet fins ara, per dir-ho així, per si ens preocupa això. Però vull dir, el fet, i ho respecto i t'entenc, David, i només faltaria el vostre dret de dir, ostres, no ens agrada, ens abstenim o votem en contra. Però nosaltres només ho fem per si hi ha la possibilitat un dia que surt una subvenció per espais com aquest, que el puguem fer. Perquè si no ells, nosaltres no volem que caigui. I si un dia
està caient i haurem d'actuar. Però si quan hi hem d'actuar podem aconseguir una ajuda, doncs serà més gratificant i més fàcil per les arques de l'Ajuntament. Només això. Respecte a aquest Jordi, tema... una pregunta. David, només una pregunta. Hi hauria possibilitat de renegociar algun punt del conveni? No. No. O sigui, o s'aprova així o s'aprova així. S'ha fet 10 esborranys diferents. S'ha negociat durant un any. Vull dir, és que ja És portem... que hi ha coses que fan mal als ulls a l'any 2021. És un contracte d'adhesió. Ja sabeu de què parlo. És un contracte d'adhesió, no conveni tal. Però has de comptar que si tu veiessis, Josep Maria, el primer conveni amb aquest, un ou, una castanya, no s'assemblen en res. Però aquí he privat el que diu el Jordi. Acceptar totes les seues condicions per si un dia s'ha de fer alguna cosa que tindré l'ajuda. Perquè, o si no, no t'ho accepten. Tu te'n recordes, Josep Maria, com vam estar negociant per fer el tanatori allí al pati? Te'n recordes, Josep Maria, amb això? Sí, ho recordo perfectament. El tema de negociar amb el bisbat, és d'aquelles coses que dius, no ingrat, no, el següent. I aquesta és més que un conveni no entre dues parts iguales, sinó és un conveni d'adhesió. Al final ha sigut un conveni d'adhesió. O lo quieres o las dejas, com a les lentejas. Les condicions nostres no canviaran, és a dir, no ens privarà de fer l'ús que estem fent i el que hem fet i que fins i tot, recordo, no fa molts anys, que ens va ploure i vam haver de fer un concert a dins i ens ho va permetre. Vull dir que no va tant amb un nivell de limitació, sinó de facilitat a l'hora que quan estigui caient o l'Ajuntament digui, ostres, ens va molt bé aquell espai o li volem donar una utilitat més important, no ho podrem fer perquè no s'entendria cap de nosaltres que invertíssim a casa d'un altre. D'aquesta manera tenim aquest conveni. Per això, Hi ha solucions alternatives que seria, per exemple, recordo perfectament quan se va fer la taulada de l'església, no sé si us en recordeu, es va fer amb aportacions de veïns i de l'església. Evidentment, compartim el criteri, Jordi. És correcte el que dius i, en principi, la finalitat és bona. El problema és els condicionants que són infumables. És a dir, t'ho dic de veritat. L'any que som a aprovar un document que digui, literalment, es prohibeix la celebració d'aquelles activitats contràries al dret canònic i a la moral catòlica, a mi personalment me fa mal votar això. T'ho dic sincerament. I entenc que ho heu fet a la millor de les intencions. Heu buscat l'aproximació amb el bisbat, perquè és allò, o combregues en el que volen ells, i si no, doncs ja ho tenen bé. I tant de bo, quan hi he anat reiteradament i a dir-los que arreglin l'edifici, l'haguessin arreglat. Jo encantat de la vida que si tenim un calaix i podem tindre estalvis, no gastar-los allí, que se'ls gasten els propietaris. Encantadíssim. Però al final també en fem ús el poble, no? Hi va la parròquia, hi va la coral, i anem nosaltres quan muntem activitats de concerts i guardem material i també al final és un espai del poble, no dic municipal, però del poble. I per aquest motiu intento deixar de banda això, aquests temes que me sabria greu que dubtéssiu, que estic d'acord i que em semblen correctes i adients, però dono la rellevància a poder salvar l'espai i que en podem fer ús perquè la veritat, si no el tinguéssim també tindríem un problema per no poder-lo utilitzar a l'hora de l'ús que se'n fa, per això. De fet, si no s'hi hagués fet tot el que s'hi ha fet els últims anys, ja no existiria, segur. Així de clar. Sí, però ara tot això que vam fer... Jo també, hi ha molta gent, un momentet només, aquesta és una de les obres que s'ha ficat tant la primera vegada dels pressupostos participatius com la segona. Jo a nivell de poble he sentit a bastanta gent de dir, hòstia, me costarà votar allò perquè ni que com a inversió, és a dir, com a inversió és necessari, perquè aquell edifici, evidentment, cada vegada està pitjor en aquest sentit, molta gent et diu, clar, però és que no és del poble o no queda pel poble. Hi ha aquesta cessió, però la titularitat és del bisbat, que d'això sí que no se deixen perdre res. I el conveni amb la forma és això que ha comentat el Josep Maria i el Jordi, i suposo que tots veiem i estem d'acord, que és que no està això equilibrat, és a dir, des del punt de vista del bisbat, quines obligacions té respecte a això? Cap ni una. Ja sé que no ens fiquem cap pega, ja sé que ens va bé,
però a mi també, bueno, ara acabaré de fotre el cop de cap, però me costa per tot el que hem comentat i ja està. Està bé això del bisbat. Sí, jo el bisbat... Ja està, bueno, només era això. Les mateixes condicions que tenim fins ara són que continuarem. I ja està. Al bisbat hi vam anar amb un projecte de l'obra per arreglar-lo. I els hi vam dir, aquí teniu aquell edifici vostre, per arreglar-lo val això i ho heu de fer. I ells van dir, per nosaltres ja el tenim bé com està. Al final el que en fa ús és la gent del poble. I clar, jo personalment, no com a alcalde, sinó com a corbinenc, a mi em sap greu que també em diguin això. I en fem ús. I per això, doncs, quan he intentat buscar a veure si poguéssim rascar alguna cosa, el primer condicionant em deien, si no tens la titularitat, has de tindre un contracte, un conveni de cessió. I per això, doncs, se'ns acudeix de dir, si algun dia ens convé, està clar que hi ha moltes més necessitats, però al final tenim molt associacionisme, tenim moltes activitats i creieu-vos que el Jordi, l'Anna, l'Eric, quan munten les extraescolars, les activitats de les associacions, ens costa quadrar espais i horaris. I al final és un espai que també se'n fa ús. I per això, doncs, no diem que sigui una prioritat per a aquest Ajuntament, sinó que si un dia es pot fer alguna cosa, que ho puguem fer, per dir-ho així. És que si no, ells no ho faran, ja ens ho han dit. Vull dir, quan els hi van veure el preu ja van tancar el projecte i no sé ni si el guarden. Tots sabem com està el local, que tard o d'hora s'hi hauran de fer obres i el que és ells no en faran cap de paletada. És un espai que l'utilitzen els veïns del poble i que si el volem mantenir i així ha de ser, ho haurem de fer nosaltres. Si podem agafar diners d'una subvenció, tot això que el poble s'estalviarà. Vull dir, és per aquest motiu. El tema, jo què sé, poso un exemple de l'església. Vam haver de canviar el tema de la sonorització i també vam pagar nosaltres una part. No tot, però una part la vam pagar nosaltres. Perquè al final dius, ostres, però si l'església, ja, però al final és un espai que utilitza gent del poble i vam intentar buscar-li les millors condicionants. La titularitat és d'ells, però qui en fa ús és el poble. I realment és la gent del poble qui en fa ús. Per tant, si volem fer alguna cosa, ho haurem de fer nosaltres. El poble en fa ús, Anna, i ells també. No, per amb ells... I el despatx del mossèn allí, no? Hi ha set sempre i diu aquí què ha de ser. Per tant... Però per amb ells cauria, vull dir, si cau... Això és una altra cosa, però que l'ús també el fan. Això és evident. Bueno, és un tema també entenent tot el que estem dient, a mi també hi ha una part de mi que és que com que no me dóna la gana que el bisbat en aquest sentit, amb espais seus, edificis seus, de titularitat seva, mani tant. No em dóna la gana. Vull dir, això de canviar en aquest sentit. Entenent tot el tema del municipi i l'ús que se'n fa, i joder, bates que Déu ha tingut que anar a pactar-ho i a explicar-ho i aquí i allà, doncs el que Déu suat per treballar amb aquesta gent, però no me dóna la gana de que ho entenguin d'aquesta manera. Un any ha passat, un any, David, un any. Sí, ho crec perfectament. Mira, només el que heu dit vosaltres, de que primer cauria, ja t'ho està dient tot. En principi l'església és la comunitat i el no sé què i el no sé quantos. Doncs bueno, que comencin a demostrar. En fi, això és un altre tema. I penseu que amb els anys, ja s'ha vist que els hi van caient les propietats i no se'n fan. Jo em va donar la sensació de fredor, que no se'n fan, no donen abast i van fent així... Jordi, els cauen les propietats quan no se les inscriuen directament sense dir res. O quan no se les van ni a mirar, sí. Però nosaltres... Ja no és un tema estar en contra de l'església o no, m'explico, ja no és això. És el plantejament que fan. És una posició de, no sé si de força o de, no sé exactament quina, però és això. Ells ni se les miren, però nosaltres al final les vivim i les patim, per dir-ho així. No com a ajuntament, sinó com a veïns que en poden fer ús, que es poden trobar més insegurs o quan veuen alguna cosa. I personalment crec que la gent de la parròquia i la gent que té més sentiment en aquells espais, li sabria molt greu que si un dia hi ha algun problema, l'Ajuntament se'n desentengui com fan ells. Jo crec que nosaltres haurem de donar resposta i pensem que d'aquesta forma tindrem més seguretat a l'hora de fer-ho. Si no hi ha res més, doncs ho passem a votació, Josep. Vale, comencem la votació. Josep Maria Capdevila. Després de valorar-ho, no.
Enric Camats. No. David Lessant. Pels motius exposats i les condicions, doncs no. Toni Torrelles. Sí. Anaïs Camarasa. A favor. Eric Berga. Eric. A favor. Jordi Camats. A favor. Anna Abelló. A favor. Jordi Verdú. A favor. Queda aprovat per majoria absoluta de 6-3. Passem al punt número 9, mocions, correspondències, assumptes que puguin produir acord. Per part nostra no n'hi ha cap. No sé si teníeu alguna moció o alguna cosa. No, Jordi. D'acord. Doncs passem al preguí preguntes. Us volia comentar que un dia com avui, amb aquest ple, tot seguit després del ple fèiem la torronada i l'entrega de les estrenes als treballadors. Com us podeu imaginar amb la situació i de la manera que fem el ple, doncs impossible poder-ho fer. Sí que us invitem, si podeu, demà al migdia entregarem-les a la 1. Hem quedat que als treballadors els hi entregarem les estrenes, que tot i així ho farem d'aquesta forma, en un moment aquí a la sala 1 d'octubre, les entregarem i marxaran, vull dir, no farem ni cava, ni pastes, ni pica-pica, ni res, però perquè no se les vinguin a buscar aquí a l'oficina, pensem que una manera de fer-ho és donar-ho en mà, vull dir que esteu tots invitats i ho donarem, i a més donarem una placa per anys treballats a una treballadora de la casa, que no ho vull dir aquí, perquè potser ens està seguint i després trencarem la sorpresa. I sobre això ja està. Després també comentar-vos que, com bé sabeu, tenim un agent cívic. Aquest agent cívic ve a través d'una subvenció del Consell Comarcal del Segrià, que ens facilita, ens va proposar si ens interessava tenir aquesta figura al poble durant uns mesos. Ve a través d'un programa del SOC, en aquest cas de gent que s'ha quedat a l'atur durant la pandèmia, i nosaltres encantats de tindre'l. I de moment ja estem donant unes tasques que sobretot es centren amb les entrades i sortides de l'escola al matí, migdia i tardes, que és un moment de més aglomeració, es passeja pels espais municipals i sobretot per les places i els parcs per si hi ha jovent, o tenim alguns temporers que si no porten la mascareta a plaça Sardana parla amb ells perquè se la posin, fins i tot els hi facilita mascaretes si no en tenen. Fa aquesta etapa, aquesta feina conciliadora amb la gent per poder anar complint les normatives de la Covid. I també fins i tot ens ajuda a l'hora de... Ara preparem la sala a l'hora del muntatge dels concerts, a posar les cadires de l'aforament, doncs també ens ajuda, la veritat que molta predisposició i n'estem molt contents, perquè també ens va ajudar algun cop amb algun repartiment de cartes, per exemple, amb la festivitat del Buscatroncs. Sobretot fa el tema d'agent cívic en el tema més sanitari de la Covid, però també està disposat de, quan necessitem un cop de mà, necessitem 2 braços, també ens ajuda. I també un altre tema que us volia comentar abans que ens comenteu els que diu vosaltres, és un tema del Consell Comarcal pel tema del porta a porta. Potser alguna vegada ja n'havíem parlat del sistema de porta a porta, sobretot amb l'excepcionalitat del servei de voluminosos. Hi ha bastanta queixa generalitzada, no de Corbins, del servei, que hi ha molta lentitud a l'hora de la recollida dels voluminosos a casa. Si recordeu, hi ha la possibilitat de quedar amb ells, traure els voluminosos al carrer el dia que et diuen i te'ls passen a recollir. Hi ha un sobredimensionament de gent que ho fa i que van molt endarrerits a l'hora de recollir-ho. I tot i que aquí a Corbins no ho patim tant perquè tenim la facilitat que el dissabte al matí qui es pot desplaçar o té les furgonetes o els tractors per poder-ho fer pot anar a la deixalleria que tenim aquí al poble, que al final és comarcal, d'ús comarcal, que poden vindre d'altres poblacions, però és veritat que els pobles que no tenen aquesta possibilitat de tenir al mateix municipi una deixalleria tenen molta lentitud a l'hora de poder-los venir a recollir aquests voluminosos a casa. És per això que el Consell Comarcal, avui el Consell d'Alcaldes, que ha assistit la tinenta d'alcaldia, l'Anna Abelló, s'ha proposat un augment de les freqüències, que ara mateix són de 2 dies a 5 dies. Aquest augment de freqüències que volen provar, com no és d'una altra manera, té un sobrecost, que nosaltres estem totalment en contra, perquè no només per el tema del servei, perquè crec que això s'havia d'haver tingut previst, o si el servei és el que és el que és, però ens trobem que ens diuen que el servei valdrà
1,56 euros habitant i any per poder fer aquest augment de 2 dies a 5 dies. Nosaltres, sobretot en aquest cas al Consell d'Alcaldes, els pobles d'Alcarràs i Corbins han estat els més queixosos, segurament també per aquest sentit que Alcarràs té deixalleria i perquè nosaltres pensem que, per sort, molta gent té la facilitat familiar o a casa de tindre furgonetes grans o remolcs per poder, si ha de treure's algun voluminós, poder anar a la deixalleria el dissabte al matí. Nosaltres no estem gens d'acord amb aquesta mesura perquè són mesures sobrevingudes que ens adjudiquen, que ens passen factura i que no s'havien previst als pleits del contracte. I per això nosaltres no estem d'acord i us ho volíem traslladar perquè ho sapiguéssiu i que també poguéssiu donar també la vostra opinió, a veure com ho veieu. Però nosaltres creiem que ara no és moment de dir-nos que a partir del gener ens cobraran això per habitant i any per fer aquesta prova pilot de fer més dies de recollida quan el preu de les bessures ja el tenim tancat i el tenim aprovat a pressupost i jo crec que les coses no es fan així, ha d'haver més previsió, més organització i més ordre. Jo no en tenia constància, vull dir que merci en aquest sentit. Sí que alguna vegada havia fet ús del tema, potser una vegada, del tema de la recollida aquesta a casa del voluminós. I sé que quan vaig trucar, perquè te diuen quan t'ho passaran a buscar i tal i qual, no sé si em van dir data a un mes i mig vista o alguna cosa així, que em vaig quedar com de dir, ostres, entenc que és el que tu has comentat, per tant, més enllà d'això, res més. Que si és perquè no s'hi està d'acord per aquestes exposicions, doncs ho entenc i sí que puc dir que una vegada em vaig fer ús i em vaig quedar parat de dir, ostres, fins aquí un mes i mig no m'ho vindràs a recollir, anem a tope, em va dir, anem a tope, no sé què. Ja està. No més. Per altra banda, en clau positiva, tant en clau d'Ajuntament com en clau de ciutadania, destacar el premi que es va recollir sembla aquesta setmana sobre el fet de ser municipi menys generador, que és un motiu per estar content, que el va recollir com a tal Jordi i que és un guany de tots, perquè me'n recordo quan se va tindre que decidir el model com a tal i que, a més, la comarca del Segrià va ser com una comarca que és com un multimodel en aquest sentit, doncs Corbins ho va fer l'aposta pel porta a porta, a més, sense passar per la situació de consulta, sinó que aquí es va prendre una decisió, entenc que d'aposta política o de perspectiva de futur, i guai que amb el poc temps d'implementació d'aquest servei de recollida hagin estat, en aquest cas, premiats amb un premi que el que t'ha d'estar dient, a més, que t'està fent el reconeixement com a municipi menys generador, que ja és la situació com més ideal dintre de les ideals. I com a preguntes o així, en vista de la situació que se'ns torna a vindre sobre en tot el tema de Covid i tal i qual, sabem que hi ha molta previsió d'activitats ara per aquests Nadals, hi ha tot el tema de la cabalgata de Reis, no sé si és l'espai per parlar-n'hi, però ara el fet de dir, suposo que dèieu anar trucant ara més que mai cada dia al Procicat, que no sé molt bé què us deu dir o deixar de dir, o feu el que us dona la gana, o el que pugueu, però sí que, clar, com que sabíem que hi havia molt volum d'activitat i la cosa s'està desmarxant, de dir, ja ho veurem, suposo, si es podran dur a terme o no, tant les que són pròpiament de programació ara de Nadal a la Sala Coliseu, com ja pensant en el que pugui passar per la cabalgata. El fet de les de Nadal, jo mateix no tinc ni una bola de vidre, ni em sembla que la té, la de Protecció Civil, pobre, que el truquem setmanalment, que jo crec que l'hem d'invitar al poble un dia perquè, pobre, el truquem seguidament, sobretot l'Anna, i parla molt sovint. El fet és que avui havien de donar unes noves restriccions que al final l'han anul·lat i diuen que demà al migdia. Vull dir que si ara ens preguntem entre tots si farem el concert dels Pastorets Rock, si farem el teatre de diumenge amb l'IEI, no t'ho sé dir. I espero que sí, però clar, no ho sabem. Fins demà al migdia, no sé què ha passat al vespre, que s'ha anul·lat i han dit que no. I tenim un grup de la comarca, dels alcaldes, que us vaig comentar, amb el delegat del govern, les alcaldesses i també tenim els directors generals i s'han anat comentant de dir per què no han sortit. També és veritat que corre una infografia que es veu que és un fake de les noves restriccions. No ho sabem. Pel tema d'aquest cap de setmana, nosaltres ho hem organitzat amb el previst.
amb un aforament del 50%, que pot vindre gent de fora de Corbins, tot i ser al cap de setmana dins de la comarca, i nosaltres no anul·larem res si no ens ho diuen. Si no ens truquen i ens diuen que no es pot fer, nosaltres ho farem, perquè complim les restriccions actuals que hi ha. Pel tema dels Reis, encara no ha sortit res. Portem més d'un mes exigint-ho i demanant-ho. Sempre ens diuen que aquesta setmana sortiran unes indicacions per poder-ho dur a terme i encara no han sortit. Es parlava molt que es demanaria amb espais físics i centrats, és a dir, que no ves desplaçaments, i molts dels pobles del Segrià dèiem que tot el contrari, que ens haurien de donar la facilitat de, com vam fer per Festa Major, poder fer una cercavila més llarga amb els Reis i que fins i tot ens deixessin fer entrega a casa dels regals, perquè no pot ser que vegin millor la concentració a la sala i amb un aforament limitat. És a dir, és els dels dies que la sala està més plena, ens estàs dient que ho fem a la sala, però que no deixem entrar tothom. És surrealista. Nosaltres els diem, hi ha una manera millor, i tots els pobles de les Garrigues, de la Noguera, diem el mateix, deixeu-nos que surtin els Reis, que la gent estigui als balcons, que puguem fer una ruta més llarga, perquè puguin visitar més zones, però que després puguem fer els Reis entrega de regals. No cal que pugin a dalt a casa, sinó entrega o que ho deixin allí a terra, no sé com dir-ho, si no volen traspassar el regal d'un a l'altre. Però com que volen adequar tot el territori de la mateixa forma, s'equivoquen, perquè una cosa és Lleida ciutat, ja poso el més pròxim i més gran, i l'altre és Corbins. És a dir, que a Lleida ho vulguin fer en un espai 10 o 12 dies que hi hagi els Reis i passis com si fos una exposició, això és impensable. Impensable a qualsevol poble, i així ho veiem. I nosaltres, com que hi ha hagut tantes queixes reclamant que això que dieu als pobles no té cap sentit i encara serà més dolent, contraproduent al final, perquè aconseguiràs aglomeració, no hi haurà distanciament. Clar, diuen, és que la gent no es quedarà als balcons. Doncs que si baixa del balcó a baix a la porta, no hi haurà aglomeració. En canvi, amb un espai tancat, jo la veritat que no ho entenc. I amb aquesta línia estem. Com que ha hagut molta queixa, sembla que ara ho valoren i ho estan parlant, però clar, un comentari és que si a vosaltres us ho deixem fer, els de Lleida pujaran als pobles. Jo no ho entenc, però bueno, com amb totes les mesures porten fent aquestes coses. I esperem a les eleccions. A les eleccions ja hem hagut de dir un lloc, hem intentat mantenir el mateix lloc de votacions, fent un circuit, entrant per una porta, sortint per l'altra, que la gent estigués al carrer, però ja ho veurem. És que és tot tan incert, jo no sé si no tinc clar jo que hi hagi eleccions. És que no ho sé, però la veritat que tenim molt desconeixement i és una queixa molt reiterada i que des del mes de març de pandèmia i que per mi la Generalitat no ha solucionat. Perquè avui no sabem què podrem fer el cap de setmana. Podrem baixar a Lleida? Podran vindre gent a Corbins? I així estem. Vale, merci. He de comentar la situació aquesta i sobretot, evidentment, de cara a lo imminent més que era la programació de Nadal i com a molt estirar a pensar en Reis que dius, bueno, ja ho veurem ni cal perquè hi ha aquesta eterna incertesa. Nosaltres també sí que, clar, jo pensant en Corbins i en un format de cabalgata, pensant que per mi és inimaginable el tema de la sala, com se feia els altres anys, ja sigui amb el 100% o amb el 80% o amb el 50% o amb el 30%, sí que havia pensat un format més de rua itinerant, fent una rua més llarga, com heu comentat, perquè pugui arribar més gent. Penso que si la gent aquí al poble li dius que no podrà baixar i que estarà al balcó, no baixaran, i si poden baixar, baixaran sempre i quan siguem nosaltres qui marquem el funcionament en aquest sentit. Vull dir que amb això ho comparteixo totalment i a totes les coses evitant riscos. L'Eric t'ho pot explicar també més bé perquè ell ha estat en contacte a l'AMPE amb el respecte aquest i també amb el tema dels emissaris amb l'entrega de les cartes. Sí, ja fa unes setmanes que ens vam reunir amb l'AMPE perquè sabeu que fem una comissió mixta, Ajuntament i AMPE, per acabar de determinar els detalls de les festes de Reis. Llavors vam dissenyar un pla B i un pla C
i de moment el que vam fer va ser presentar-ho, els esborranys que teníem a Protecció Civil. Clar, de moment, com que encara no tenien instruccions clares i això era previ al que comenta el Jordi, que des de molts municipis s'havia manifestat que no s'adequava a la realitat del poble i que havia de ser viable fer una cosa una mica més oberta, d'entrada ens van negar totes les opcions. Tot i així, nosaltres hem guardat els 3 plans a la recàmera. L'opció que ens sembla més viable, òbviament, és aquesta que hem comentat, de fer una cavalcada que, òbviament, hauria de començar molt abans, que ja havíem plantejat, en comptes de fer-ho amb tractors i remolcs, fer-ho amb vehicles més lleugers, potser amb camions petits, i llavors que vindria... I també ens havíem contactat amb companyies de teatre locals per donar-hi un caire una mica més festiu i fer-ho talment més com una cercavila. De totes maneres, per no treballar, no anar endavant i endarrere, tampoc no ens hem atrevit a començar a perfilar coses que després no ens serveixin. Però sí que les línies de treball que hem anat fent anaven en aquesta direcció. Igualment, també, el que comentàveu de la recollida de cartes, també la idea que havíem plantejat nosaltres era de fer-ho itinerant. És a dir, fer una mena, per entendre'ns, fer un itinerari amb parades d'autobús i que hi hagi, llavors que el puguem justificar com que sigui una activitat estàtica perquè té una hora, o sigui, a un quart d'hora, en una hora concreta estarà en un lloc concret, al cap d'un quart d'hora ja no hi serà, sinó que estarà en un altre lloc. I que, per tant, s'eviten massificacions i es pot controlar la traçabilitat de les persones que hi passen. Però, de moment, això són idees que tenim sobre el paper, que tenim a la carpeta i que encara, fins que no s'acabin d'aclarir una mica les mesures generals, no ens atrevim tampoc a acabar de llançar. Hi havia algun municipi que amb el tema aquest de les cartes el que he vist és que en vez de ser com els patges els que es van desplaçant, agafaven el municipi i ficaven com diferents punts de recollida de manera estàtica. D'aquesta manera ja reparties més la població i ficaven com una mena de bústies reials en aquest cas i era com de dir, determinats carrers van amb aquella bústia, determinats carrers van amb aquella altra bústia. I d'aquesta manera podies tindre, jo què sé, 4, 5, 6 bústies en funció del municipi i a cada bústia hi havia el tema dels patges en aquest sentit o alguna mena d'actuació complementària a través de gent del municipi o companyies, etc. Que també era una manera guai perquè així no són els altres els que s'han d'anar desplaçant. I el tema de la cabalgata, vull dir, ok. No hi ha nonsens. Jo també només, l'última cosa que me queda i la vull comentar perquè vaig insistir molt en el seu moment era el tema de que aquesta setmana finalment s'ha fet públic la resolució, s'ha fet públic, ara m'ho direu si us ha arribat la comunicació, el tema de la comunicació de l'atorgació dels contractes de joves del garantia juvenil. El SOC ha estat, no ho sé, ha tardat moltíssim. En principi havia d'haver una resolució que suposo, i si no ara m'ho dieu, que havia d'haver arribat, però ha tardat moltíssim. Va haver un moment també que, si us en recordeu, si te l'atorgaven, aquest jove havia de començar a treballar abans del 15 de desembre. Per tant, s'havia de fer el contracte abans del 15 de desembre. El 15 de desembre el SOC no havia comunicat res, ni resolucions ni res. Després es va dir com de manera oral que es faria una pròrroga, és a dir, que donaven una pròrroga perquè tu poguessis contractar abans del 30. Hi ha hagut molt cachondeo i el resultat final és que l'any que més hem insistit, ja com a Consell Comarcal o des del Jove Segrià, perquè els ajuntaments demanessin, perquè la línia que portàvem era molt bona, ha estat l'any més catastròfic. El 2019 va haver un total de 28 sol·licituds d'aquesta línia d'ajut i el SOC va atorgar 25 contractes. A més, amb el fet que en molts dels nostres pobles, 10-12 municipis, aquell jove se'l queden d'alguna manera. Aquest any hi ha hagut 30 sol·licituds i s'ha atorgat 5 contractes a tota la comarca. 5. Jo resolucions no me n'ha arribat cap perquè això es comunica directament a cada ajuntament, però sí que des de la pàgina web del Garantia Juvenil ahir van penjar com un hipermapa de Catalunya on hi havia el municipi i tenies un puntet damunt amb el sentit de si t'havien atorgat o no. Llavors, això ja ho van fer l'any passat i jo ho vaig mirar, Corbins no hi sortia, per tant, entenc que li van denegar
me sap molt greu perquè va insistir el primer any i va insistir també el segon i sembla que no mos en sortim, però que ha estat una escabetxina brutal en clau de ponent i en clau de comarca per comarca. Me sap molt greu, porto 2 dies de cabreig monumental. Bàsicament, hem parlat amb el SOC i amb Joventut, perquè això és una línia que va conjunta, i que l'any passat hi havia 13 milions d'euros de pressupost i aquest any hi havia 3 milions de pressupost. Però també me'n recordo en el seu moment com animaven a que es demanés aquest ajut. I ha estat un desastre. Per mi. Jo no ho he sé si vist. havia arribat això. Josep, no sé si us ha arribat finalment, perquè encara hi ha ajuntaments que no els ha arribat ni la resolució de denegat o atorgat, ni que realment a qui li han atorgat no és que hagi de contractar el 15, que ja ens ha passat, sinó que tenia de marge per contractar fins al 30. Que també era una cosa que vam ser els mateixos tècnics el dia 15 que vam dir, escolta, sou conscients que no hi ha cap ajuntament que sàpiga la resolució ni que té aquesta moratòria? I ni ara n'han entregat. No sé, Déu-n'hi-do. No hem rebut res, de moment. I de cas, Jordi, ja et passaré... A veure, és una pàgina web que hi ha el mapa aquest i tu pots veure allí. Vas allò gran i veus els puntets, però vull dir, de 25 l'any passat han passat a 5. Nosaltres, referent a això, tu tenies un munt d'informació i vam seguir el que ens vas recomanar i com fer-ho i ho vam demanar. Però és veritat que no hem rebut res, de moment. Pues eso. Val, doncs si no hi ha més preguntes, si podeu venir demà, doncs farem això, l'entrega de les estrenes als treballadors i l'entrega de la placa. Ho farem a la 1 aquí a la sala d'octubre, que és el moment de canvi de torn, de parada de torn de molts dels treballadors i pensem que era un moment adient per fer-ho, així ràpid i així és una manera també de desitjar-nos una mica les festes i deixant de banda que a veure si podem recuperar-ho més endavant i poder trobar-nos i fer una torronada, encara que sigui en una altra època de l'any. Si no hi ha res més, doncs, si us sembla bé, ho deixaríem aquí. Correcte, merci. Molt bé, bona nit. Bona nit, ens veiem. Adéu. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit. Adéu. Bona nit.